les ortigues. Benvinguts a Busca'm al bosc. Avui, justament des del marge, perquè al marge moltes vegades és on creix aquesta planta. Avui, aquesta tarda, just a punt de pondre's el sol, us presento l'ortica dioica. Si podeu apreciar, l'ortica, just a darrere, té aquests pèls urticants, que són els que ens piquen quan, malauradament, ens ensopeguem amb elles o topem amb elles. De totes maneres, no tot és dolent de l'ortiga, tot el contrari. Té usos medicinals que el que fan és ajudar-nos a previndre la caiguda del cabell i també una forma de fer-la servir és amb la cuina, fent truita, tot fent truita i cremes, no? Jo en faig. I també les podem fer servir com a plaguicides. Els purins d'ortiga són coneguts arreu per tal de poder superar les plagues de pugó. Són 4 o 5 apunts perquè veieu que no són del tot dolentes, sinó que ens aporten moltes coses bones. I habitualment al costat de l'ortiga sempre trobem plantes que ens ajuden a guarir la seva picor, com poden ser el plantatge, que us vaig ensenyar en un dels vídeos anteriors, i la malva. És tot avui des del marge del bosc.